però són, són, és la família ideal. Tàrec és una associació que presenta una forma d'acollir totalment, acollir a una família ucraniana totalment distinta de lo habitual. La nostra opció és oferir a una família ucraniana la possibilitat d'integrar-se en la societat alcoiana. Com? Nosaltres es proveïm absolutament de tot. És a dir, des de la possibilitat de fer els documents, la burocràcia per a fer-se, per a obtindre el refugiat de guerra, la vivenda, la sanitat, l'escolarització, els segurs, en fi, tot el que una família pot necessitar. Però ho donem a través d'una clàusula que és la intimitat. Nosaltres respectem la intimitat de la persona, de la família, i al mateix temps doncs, fem servir respectar la nostra. És a dir, no compartim comedor, no compartim televisió, no compartim asseos, ni cuina, ni nevera, ni res. Ells són totalment autosuficients per estar, perquè estan en sa casa. Però estan en sa casa i nosaltres, diguem, els cuidem i proveïm totes, absolutament totes les seues necessitats. Absolutament tot, hasta que ells siguen totalment autònoms perquè hagin passat uns mesos i, diguem, hagin après l'espanyol lo suficient per ser autònoms. Tenim una campanya que és 100 per una, és a dir, 100 famílies alcoianes per una ucraniana. És a dir, són 100 famílies que cuiden. Totes aquestes 100 famílies aporten una quota que és la que, diguem, equilibra el pressupost fins que aquesta família siga totalment autònoma financerament parlant. Després, òbviament, n'hi hauran fons europeus, n'hi hauran fons estatals, fons autonòmics, fons locals, que, diguem, rebaixaran la nostra aportació. I després acabarem per la família aquesta que siga, tinga feina, que es la procurarem, igual com l'ensenyança de l'idioma. O sigui, que estarem totalment al tanto, cuidant-los i donant-los, a més d'aquest suport que és material, el suport, diguem, emocional, que és el tindre famílies, hoy me los llevo yo a comer, mañana que se vengan con nosotros a la casita i que passen el fin de setmana con nosotros, perquè tenim moltíssimes ofertes. Tant que inclús s'han atrevit, per qüestions de coincidència, a dur una altra família, que està esperant-nos desesperadament ahí en Alacant per a vindre, però encara no tenim el piso per a ells. Nosaltres el que volem és arribar a 200. Si arribarem a 300, doncs duríem una altra família, perquè a més ja sabem quins són els camins, que ja hem trillat el camí i ja sabem per on anem. Entonces, ojalá foren 400 i duguerem 4 famílies. Bueno, nosaltres som Tàrec. Tàrec és la triple A que li dic jo, que és Associació Alcoiana Amigos de Refugiados de Guerra.